Amb el seu programa Tot un món ha fet més propera la diversitat cultural que hi ha a Catalunya. Avui al Terrat Verd ens acompanya el periodista Carles Solà. Benvingut. Bona tarda. Sí, això és una altra cosa. És curiós també, ara quan deies que escrivies aquestes cançons, les referències també a la cultura pop que podem trobar en alguna de les teves lletres i que simples paraules o accions que tu descrius en aquestes cançons t'ajuden a expressar un sentiment. Sí, de vegades, clar, fer referències... D'aquest mot que li vas posar Juanito de la Cruz, de Lagarto. També diuen, no sé si és cert, que tu vas inventar la paraula Dream Team per l'equip del Barça. Jo, Elisabet, no la vaig inventar. La van inventar els americans pel seu equip de Barça. I sobretot les retransmissions de partits de futbol a Catalunya Ràdio estan lligats amb el Puyal, sempre, gairebé pràcticament des del primer dia. Exacte, ha estat ell. És una persona insubstituïble a Catalunya Ràdio? Home, jo crec que el Joaquim... Com diem, un dels personatges més emblemàtics que has fet, suposo que ara ja no el fas tant, és Eto'o, i amb ell tu ens comentaves que vas viure un dels moments més especials de la història del Barça, que va ser aquesta final de Roma, a la qual Eto'o va marcar un gol molt important. On eres tu aquell dia, aquella nit? Doncs... Que el programa ja fa uns anys que funciona a RAC1 i després també a Catalunya Ràdio, i encara durant més temps em sembla que has estat amb el senyor Marcel·lí, que ja és tota una eminència. Bueno, el senyor Marcel·lí, a veure, jo, el senyor Marcel·lí vam coincidir fa uns quants anys. Avui toca veure el Força Barça. Doncs Araceli, amb les imatges d'aquest Força Barça de fa uns anys, t'acomiadem. Esperem que la teva tasca ajudi a donar a conèixer l'alpinisme, sobretot en les dones, que no se sap tant, no es coneix tant. És un món potser una mica masculí. Sí, una mica no. Esperem que gràcies a tu es pugui donar a conèixer. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Ho intentarem, gràcies.